que és un honor visitar Sitges com a presidenta de la Diputació de Barcelona. Vull agrair l'amable acollida de l'alcalde i el consistori i els vull encoratjar a seguir la gran tasca de lideratge cultural que han desenvolupat. La Diputació de Barcelona reconeix a Sitges la capitalitat cultural de l'àrea de Barcelona, on sabem que Barcelona és molt més i ho fem realitat a través de l'aposta pels museus de Sitges i la resta d'esdeveniments culturals. Us felicito, doncs, i us desitjo èxits en els projectes de futur. Moltes gràcies. Joan, què tal? Hola, bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. L'acte que celebrem avui és un magnífic resultat del punt de partida inicial per nosaltres, que és la reobertura dels museus de Sitges, el 2014. Gràcies al compromís i al finançament de la Diputació de Barcelona, que val a dir que va aportar més, molt més del terç que s'havia compromès en el document inicial amb el Ministeri de Fomento i amb la Generalitat. Gràcies a l'aportació i a la decisió de la Diputació de Barcelona podem parlar d'una etapa que tenim, en la qual ja estem passant el tercer any, doncs, diria, brillant d'interès per part dels públics i també d'interès per la programació que procurem portar a terme. Això sense, òbviament, l'ajuda de la Diputació i l'aportació creixent de l'Ajuntament, és un aspecte que no em deixa, és possible. I aquest efecte multiplicador d'aquestes inversions en cultura que s'han fet, en aquest cas del patrimoni dels museus, doncs tenen la seva traducció directa, per exemple, en els 123.000 visitants que hem tingut l'any passat, i en un altre aspecte, i és en comptabilitzo, així, en números grossos, he fet el checking exacte, de les 25 obres que han entrat en els últims 3 anys en els museus de Sitges. Si t'has guanyat molt bé la vida a Sitges, si t'han tractat molt bé, sigues una mica generós. I a l'edat que començo a tenir, un se'n torna una mica més de generós, perquè com que sóc un viatge, com deia el pla, el viatge s'acaba, no sé si s'acaba o s'acaba, però que es comença a acabar segur. Si us tinguis algun acte d'aquests, de gratitud del que vulgueu, fes alguna cosa per Sitges que quedi. I perquè un dia, així que em fa il·lusió, que els meus nets, que la meva filla estigui aquí davant, sa mare, els porti aquí o vinguin ells sols quan siguin més grans, i veguin aquest quadre, que veuran que posa que és donació meva, i que algú altre els hi explica que el vaig donar a Sitges perquè m'estimava a Sitges. Moltes gràcies. Deixeu-me explicar-vos com em vaig tenir coneixement de tot això. Perquè amb el Felip parlem molt, i parlem molt de moltes altres coses que no són estrictament pintura i que no són art. No? Evidentment, doncs, per la relació públic-privada que tenim com a ajuntament i com a empresari. I un dia, amb moltes de les xerrades que tenim, em va dir: t'has de venir a veure per explicar-te una cosa. Jo, evidentment, ja començava a treure plànols, començava a treure doncs, les qüestions que tractem habitualment. I diu: no té res a veure amb tot això. I el que em va posar sobre la taula, el que em va donar les mans, que avui ho porta, és la fotografia en petit d'aquest quadre. I em va dir: què et sembla? Clar, jo al principi no sabia de què era. Però sí que em sonava el quadre, perquè no fa molts mesos, o no fa massa anys, amb la Vinyet Panyella n'havíem parlat alguna vegada, que entre moltes de les adquisicions que ens agradaria tenir i que formessin part d'aquesta col·lecció, d'aquesta pinacoteca municipal, d'aquesta col·lecció d'art de la vila, hi havia aquest quadre. I érem molt conscients de la impossibilitat de poder-lo adquirir, no? Carai, doncs en aquell moment, quan el Felip m'ho ensenya, ho veig i em diu, expressa que vol fer una donació al poble de Sitges, als sitgetans i sitgetans, que formi part de la col·lecció d'art de la vila, doncs un només pot estar agraït infinitament per aquest gest
I la veritat és que de seguida vam parlar amb el Consorci del Patrimoni, vam parlar amb la presidenta de la Diputació, que avui ens acompanya, presidenta també del Consorci del Patrimoni, del Consorci dels Museus, per poder acollir-lo de seguida. I de seguida se li ha fet espai. De seguida se li ha fet espai als museus perquè pugui lluir. Per tant, agraïts, de veritat, Felip, moltíssimes gràcies per aquest gest. Gràcies també, presidenta, per ser avui aquí, per tot l'esforç que fa la Diputació, que és enorme, amb aquests museus i amb tants equipaments culturals que tenim a Sitges. I res, celebrem-ho, que avui és un dia molt important de joia per la cultura i per l'art de Sitges. Gràcies. Com a representant i presidenta de la Diputació de Barcelona, alhora presidenta del Consorci del Patrimoni de Sitges, per nosaltres és un honor avui poder compartir amb tots vostès aquest acte. I m'agradaria fer algunes referències de la rellevància del que avui estem vivint. I és la rellevància del mecenatge. El mecenatge en l'art no és molt freqüent ni és habitual que el trobem en el nostre cas a Catalunya o al mateix estat espanyol. Mentre que hi ha altres països on la tradició del mecenatge a través de l'aportació dels privats a la cultura és fonamental. Per tant, nosaltres avui el que agraïm és aquest acte del mecenatge, que és un acte absolutament generós, que el produeix i per tant demostra la voluntat de Felip de compartir precisament aquesta obra d'art importantíssima, de fer aquesta donació i compartir-la amb la Vila de Sitges i que estigui des del primer moment oberta al públic, al gaudi, observació de totes les persones, amb aquest objectiu d'universalitzar la cultura. La cultura no ha de ser només de pocs, sinó la cultura ha de ser de tots. I quan la cultura és realment de tots és quan tota la societat aposta per la importància dels museus, per la importància de les col·leccions, per la importància del mecenatge i la importància de gestos com el d'avui. Per tant, Felip, avui, en nom també de la Diputació de Barcelona, jo et vull donar les gràcies. Avui és l'aniversari. Sí, avui és l'aniversari. No hem pujat els 80 anys i avui fem una celebració per recuperar això, la història de la biblioteca i la importància. Molt emotiva també que té dintre. I sobretot oferir a tots aquells lectors que durant 5 anys no van poder gaudir d'aquest espai tan estimat pels subjetants, doncs avui els hem regalat i totes aquestes activitats que hem molt programat per aquesta tarda. És magnífic. Realment, bueno, es va inaugurar en aquella època tota la xarxa de biblioteques per fer possible, això, no? La universalització de la cultura, de l'accés a la cultura. I això era fonamental. Per tant, poblacions com la vostra podien disposar d'una biblioteca que era molt difícil que això pogués accedir-hi per treballadors, persones que no tinguessin uns recursos econòmics molt elevats. Per tant, va ser importantíssim que es va fer i que la puguem conservar. És curiós, eh? I el fet aquest, vull dir que el dia que es va inaugurar va assistir a Montura de Sol, en aquells moments, conseller de Cultura, i la importància que tenia la inauguració d'aquesta. Molt bé.
És que tenim tantes coses que no podeu fer tot de poc.